allà entre tots els que formaven el jurat i el defensor que vam tindre va ser també un militar que va tindre això, 2 dies per a preparar la nostra defensa. Mentida, però fou així. Sí, després dels 15 mesos que al final vaig passar a la presó, vaig tindre la sort que em van enviar a fer el servei militar a l'excolònia espanyola de Sidi, on vaig fer 15 mesos més. Això forma part de la meva vida. Bé, són moltes les coses, començant també per Joan Navarro. Joan Navarro ens ha parlat de Rothko, Rothko, pintor europeu, letó o rus, però nord-americà, perquè als 9 o 10 anys va anar als Estats Units, la seva família, i per tant fou de nacionalitat nord-americana i és allí on va viure i on bàsicament va crear la seva obra. Amb Rothko hi ha moltes coses que m'uneixen. M'uneix a ell la seva pintura, que és enlluernadora. Ell ho descriu molt bé en una citació que jo faig d'un poema del mateix Joan Navarro, que és com un llamp que t'agafa els ulls quan el va veure, suposa en una exposició a Berlín. En el meu cas jo el vaig veure quadres d'entre que els he vist a Nova York i els he vist també a Madrid i pot ser també a Berlín, no ho recorde massa clar, però hi ha més coses que d'alguna manera em van relacionar amb Rothko. I és que ell va emigrar amb la seva família des de Letònia als Estats Units i la ciutat on va anar a viure i on va estudiar fou Portland, Oregon. Jo, curiosament, amb la meva família, després de passar uns mesos a Nova York, me'n vam anar a viure a Portland, Oregon, que és la ciutat on hem estat vivint i, de fet, la nostra filla va néixer a Portland, Oregon, i és ciutadana de Portland, ciutadana, té la nacionalitat dels Estats Units, d'aquell estat. Hi ha també una circumstància més. Després ell va sentir la gran atracció per Nova York i se'n va anar a Nova York. Jo sempre he sentit aquesta gran atracció per Nova York des que vaig estar. Vaig estar els 6 mesos primers o 9 mesos primers abans d'anar a Portland. I, a més, està de mal dir-ho, però és així. Rothko va tindre una malaltia que va patir de l'aorta i va tindre un aneurisma d'aorta. Jo també he tingut un aneurisma d'aorta, sé el que és això, vaig tindre la sort que no donaren. Ell, en aquella època, suposa, va morir l'any 70, es va suïcidar. Era molt difícil exposar-se a una operació de l'aorta i va decidir suïcidar-se, entre altres raons per la seva situació amb la seva malaltia. Hi ha moltíssimes coses més que ara se m'han passat que he oblidat entre tot el que s'ha dit. El poema dedicat, per exemple, que dona títol a l'antologia que Antònia Cabanilles va fer, que és la... Això. Bé. Abans que res, voldria, és la meva obligació, però és sobretot el meu desig, donar les gràcies per aquesta. I aquestes gràcies les dono, en primer lloc, a 2 persones que crec que han estat treballant molt dur
per a que això sigui possible. Maria Josep i Jordi. Jordi Solà. Dóna les gràcies també a Pasqual Molina, que ha fet possible que siga aquest acte tinga lloc precisament així en el foment. A mi sempre m'ha impressionat Gandia, no sé per què. És una ciutat que m'ha cridat l'atenció, perquè és una ciutat relativament, sempre l'he considerat una ciutat xicoteta, però no és una ciutat xicoteta. Ha crescut moltíssim. S'ha fet una ciutat molt gran. Jo he viscut a Alcoi era la ciutat. Gandia era el lloc on es venia, però que no arribava a ser ciutat com Alcoi. Això ha canviat. Alcoi s'ha quedat com era. Gandia s'ha fet una ciutat, diria jo que poderosa en molts sentits. Però sobretot és una ciutat que he volgut i admirat per tota la seva història. La seva història sobretot cultural. La història de la literatura nostra ha de comptar necessàriament amb Gandia, perquè per Gandia, al voltant de Gandia, en les terres de Gandia o de la Safor, han donat lloc a figures o estan íntimament relacionades amb figures que tots ho sabeu, com el Xies Mar. Vaig tenir la sort de guanyar el premi, com ha dit molt bé Maria Josep, i també volia llegir algun poc, precisament el poema que ella ha llegit, també volia llegir-lo jo. El Xies Mar, Joan Martorell, tota la família dels Borja, i segurament em queda curt. Ens queda curt perquè caldria comptar totes les persones, tots els poetes que posteriorment han representat un paper important en la nostra literatura i que d'alguna manera han estat relacionades amb la ciutat. Foment també m'impressiona. M'impressiona perquè sempre he considerat, jo no coneixia la veritat de Foment, ara sé que estic en el cor de Gandia, i això em satisfà, m'omple de satisfacció, però m'havia impressionat perquè sentia jo que era un lloc important de la burgesia catalana, de la burgesia gandienca, que és una burgesia que ha sabut fer una ciutat important d'aquestes terres, i això sempre és important i és digne d'admiració. Bé, les raons són moltíssimes, però també estan les raons sentimentals. Les raons sentimentals ara tenen a veure amb el poema que ha llegit Piera, i és el poema dedicat a Monjo. El poema dedicat a Monjo perquè la meva vinculació a Gandia ha estat prou estreta a través de Monjo, a través d'Àngela, que era la seva companya durant molts anys. Àngela i Monjo els hem visitat moltíssimes vegades així a Gandia, també a Guardamar, també a Altea, o ells ens han visitat i ens visitaven a València o a la nostra petita platja al costat a Sueca, al Marell de Barraquetes, és a dir, hi havia un contacte molt freqüent amb Monjo, i Monjo ha format una part important de la nostra vida sentimental i també de la meva poesia. El poema que en part han llegit Josep Piera, dic en part perquè s'ha deixat només la part central, la que fa referència a Oliva, no? Efectivament. Vaig llegir uns pocs poemes, diré alguna cosa sobre aquests poemes, no vull estendre massa,
alguns de vosaltres segurament teniu feina, veig per exemple el Josep Alandeta que segur que té feina en algun altre lloc, no? Ja no. Moltíssimes gràcies al vicealcalde, no? De Gandia. El primer poema que jo he posat és un poema inèdit que es titula Elemental Fugida. És un poema escrit en part abans de publicar, molt abans de publicar El veniment de l'odi. És l'únic, este i el següent són els dos únics poemes que he incorporat abans del veniment de l'odi perquè, sobretot en aquest, d'alguna manera crec que està dient la línia que va aprendre la meva poesia. És un poema retocat, és un poema canviat, jo el recordava només de memòria, el sabia mitjanament de memòria, i els versos que sabia i els que no recordava els he fet de tal manera que ha quedat en aquesta elemental fugida, va iniciada amb uns versos de Philip Larkin, poema segurament fou escrit l'any 1964-1965, i en aquella època jo dissortadament he de dir que coneixia algo a Philip Larkin, però no sabia res de Carles Riba, ni de Carner, ni de absolutament de ningú. És a dir, no sabíem de literatura nostra perquè no ens l'havien ensenyat mai. El poema diu així: oiràs ben sovint com a epitafi. Va absorbir el seu món i va desaparèixer. I pot ser, fins i tot, lliure de tu mateix, tornaràs a sentir el vertigen profund, un programa no escrit d'elemental fugida. Potser recordaràs un món fet de certeses, mercadeig insistent, l'ensopeïment dels diumenges d'hivern, abjectes i hiperbòlics compromisos, famílies amb nens i estupidesa, tot allò que t'espolses, com les llunes fingides, la paròdia dels bibelots inútils. Antics inquisidors cavalcaran elals amb vetustes gonetes, amb el permís de Larkin i de Foix, complaença del plagi i l'autoplagi. Tot un ordre perfecte, i els teus ulls que voldran habitar el desig renovat de les albes que encara endolceixen els dies. Negra la pluja, els vents de la tardor esborraran improbables vestigis. Llavors, la teua sang tornarà amb insistència a fluir com un mapa i els seus intensos blaus, amb l'esperança antiga d'un vol sense retorns. Hi ha un poema que és ciutat nostra que el va col·locar Maria Josep Escrivà i Pausí, en part en honor a Maria Josep Escrivà i en honor a Pausí, que un poc em va forçar a preparar aquest volum de la poesia completa. Pausí i Jaume Pons a l'Horta em van pressionar perquè era un volum de poesia completa que havia de publicar Lleonard Montaner. Ja estava preparat i entregat el llibre quan em van demanar, gràcies a Vicent Berenguer, el publicar-lo al Magnànim, i lògicament vaig preferir publicar-lo al Magnànim. Maria Montaner va estar completament d'acord. Ciutat nostra, tristes cançons rellisquen per les blanques façanes. Ciutat entre somnis,
t'emboques al mar tèrbol dels pecats nostres, llances contra nosaltres l'estúpid orgull dels teus gratacels, i aculls entre les cuisses l'oci, l'ensopiment, la llordesa de 100.000 cossos inhumans. El vent de llevant empenteja cap a terra la resta de l'exèrcit triomfador. Mira el sar marxant sota l'ample ventall de les teues palmeres. Mira'ls, ebris de sol, dansant, amant, agafant-se amb força tots els principis de la fi, fiats en una mort eixuta, sense ressorgiments. I tu, ciutat bagassa, crides encara falses joies de viure. Ciutat còmplice, assegures esplendors irreals, cruels cants de cigne, i ens enventeges ajupir-nos a l'ombra de les teues misèries, dels gratacels més alt, brolla la calma de la lluna, amb pixons de pigall, reguen noctàmbuls embriacs, geranis i englantines. Tristes cançons rellisquen per les blanques façanes. Poema Diamants, que està seleccionat, que ja està llegit, el poema Qui ha begut la suor de les mans renegrides també està llegit, passa tanmateix a un altre del mateix, que forma part d'un llarg poema que es titula Domini de l'aurora, com molt bé has dit. I de Domini de l'aurora, el que fa, no, has quarterat el gall els vitralls de la nit, opacs per als mortals i transparents només per aquells ulls que ressegueixen el ritme sincopat de les estrelles. Passes tan decidides i segures no són sinó un auguri de la mort, i tanmateix és just desconfiar en aquest segle obscur de l'evidència. Padese en fa l'ullet i Stevens diu que en aquest vers es resumeix el món. I és cert que una mirada esquerpa i dura mai no podrà aturar la presència exacta de la rosa. De la casa buida, un poema titulat així, el poema, i que està dedicat a Marc Graner. Hi ha 3 poemes dedicats a Marc Graner, 1, 2, 3, és el que fa 2. El poema. Escriure és un assassinat subtil que ultrapassa l'oblit o el suïcidi. És el que ens purifica i no ens ha de sorprendre si amb els nostres poemes, en un món que s'enfonsa, parlem d'un món possible. Qui sap si sols en somnis, que potser no veurem i que no serà nostre, com un intent només de lucidesa estranya, la final i més bella justificació d'un sentit impensat en la nostra existència. Els 2 darrers llibres són inèdits, els 2 darrers llibres que formen aquest volum són inèdits. El primer dels inèdits es titula Punt de fuga, el poema es diu Morfina. Queien els estornells com cau la pedra i queien pel seu poc, pel seu pes. 9 dies i 9 nits entre la boira.
sentir el cor, escoltar els batecs a la vora de l'ombra calcinada. No sents encara el so sobre el teu pit, alçar l'índex per conquerir-ho tot, redescobrir el món en la foscúria, redescobrir la por que s'avalota en els geranis, veure la llum. La mort és un viatge sense espera, un sol que ara s'atura sota el cel. Alçar l'índex, la dona que fuma en el llit. La dona, la gespa que creix sobre nosaltres. Respirar, alçar el dit abans que respirar profundament, veure la llum. Qui fuma? Fuma la nit que il·lumina la nit, la cançó que t'engurba, alçar el dit com si després la pau, la mà sobre el llençol i respirar, tocar la mà amb la mà, tocar només, alçar el dit, sentir sota la pell el cant, sentir. Sí, del poema Vam sopar pigatells, llegeix que el poema 2 és el que no l'havia llegit Josep Riera i va dedicat a una part del sabor, que és Oliva, es titula Oliva. Abraçades i adeus, un film de color sèpia, una posta de sol desesperada, centellejant Oliva. Vam sopar pigatells a la plaça del poble, coques de dacsa i unes gambes minúscules de riu. No sé per què els capvespres t'horroritzen. I, finalment, Paisatges per a Marroco és la segona part del darrer llibre inèdit. El darrer llibre inèdit es titula La llum de l'ombra, Paisatges per a Marroco. La llum de l'ombra és la primera part, Paisatges per a Marroco és la segona. De totes maneres, tot el llibre està sota la influència de Marroco. Començant pel primer poema, que és el que ha llegit Joan Navarro. El que llegeix ara és de la segona part, Paisatges per a Marroco, en els quals intenta ser el més fidel possible a Marroco. Superfícies és la primera part. I el primer poema és Hivern. Hivern és un quadre de Marroco. És un quadre de Marroco i és un poema negre. I els personatges de Marroco, jo estic entre els personatges de Marroco. Una estació de metro a l'Istsal, Bleak Street, Lafayette. L'aire desdibuixat en les façanes. Les figures del fons són només decorat. Un primer pla de la reixa i l'escala. Un home baixa i una dona puja. Experiència espacial entre 4 columnes. I tu, que pots ser, acabares de nàixer. Des de l'altra vorera del miratge, l'esguard hipnotitzat. Agulles que et penetren les artèries. La bufanda enrotllada fins als ulls. Uns colors que s'ajusten a la terra. I els grocs i els blaus. Mirar només. És un quadre que Marroco encara no era el Marroco que coneixem. És un quadre de l'any 1938. És un quadre prou realista, o molt realista, sobretot si tenim en compte la evolució de Marroco.
1938 és l'any que vaig néixer jo. I Bleecker Street, Lafayette, era l'estació de metro on jo vivia. Jo vivia a Bleecker Street, en el Greenwich Village, a Nova York, i el metro que agafava era de Bleecker Street, Lafayette. I és el 4D, però la meva experiència d'haver viscut 7 o 8 mesos en aquella, o menys mesos, 5 o 6 mesos en aquella adreça, en aquell indret. Un altre poema de Marroco, sobre Marroco, o influït per Marroco, mirar només, mirar i contenir l'alè, deixar-se endur pel magma de colors, mirar i contemplar la porta sense clau, mirar la intimitat del crit de joia, obrir la solitud de la tristesa, tornar a casa de l'amic, mirar i unir la mà amb la mà, tocar aquesta terra amb els llavis, amb les dents, cantar la lluna, acaronar els pètals del darrer raig de sol, reverberen els sons en la quietud i els colors que ressonen contra el temps. Ja de la segona part, tots els poemes tracta de que tinguin la forma o una forma semblant als quadres de Marroco, els quadres de Marroco els més coneguts d'ells, quan l'expressionisme abstracte que el caracteritza solen ser rectangles. I aquests rectangles, la millor manera de reflectir-los són mitjançant el sonet o una cosa semblant. Jo no faig sonets, però faig poemes de 14 versos distribuïts més o menys com Marroco distribuïa els seus quadres. Depenent dels quadres. Has assolit rostolls, has assolit els límits i els espais. Podrien ser les zones del desert, o la buidor que ens alleta i acull. I tanmateix, sota l'arena apunta un fullam tímid. La sapata enllimona en la tauleta. Potser no ho veus, potser no sents el vent fluir de l'aigua blanca i blava, els tarongers corulls sobre la terra roja i el ventijol suau entre les fulles, lent de goteig de suc d'ametlles tendres, plana el desig en els contorns de l'ombra i un final que sabem sense remei. A fora, el sol crema els roscons més secs. Bé, moltíssimes gràcies. Vull expressar una vegada més el meu agraïment per aquest acte, el meu agraïment per tot el que haveu fet i dir que estic contentíssim. Moltíssimes gràcies a tots.